avui, a Valls de Bars, fem una aturada a un poble de Reis. Sineu fou residència real de Jaume II de Mallorca, que també va instaurar el seu mercat dels dimecres, que es fa des de l'any 1306 sense interrupció. Compta amb més de 25 bars, restaurants i cellers. Hi ha gairebé 4.000 habitants i celebra una de les fires més antigues de les Balears, des de 1346. Avui és dimecres i venim fins a Sineu per casa seu dia gran. Just aquí darrere tenim el Teleclub, un bar mític de Sineu que rep aquest nom perquè un temps era el lloc on hi havia la televisió de Sineu. Una televisió per tot Sineu. A la dimensió d'espera, anem a Sian, aquesta antiga propietària. Ara ja són 3 generacions. Siana, bon dia. Hola, bon dia. Va bé, i tu? Bé. Com va això? Va bé. Bueno, ja som aquí, som en el Teleclub de Sineu. Sí, doncs jo diré una cosa. Com va començar això del Teleclub? Hombre, jo feia... se va tancar la fàbrica de Sineu de sus ombres, d'esquitifes, i com que no tenia molts estudis, vaig dir, jo no sé què he de fer, una dona de 40 anys. Mas, Diana, quants anys fa que vareu agafat el Teleclub? Home, en total fa 24 anys. 24 anys? 24 anys. Un any ho vaig donar al meu germà. El meu germà, que era en Biel Sancho, va anar en el triquet. I jo vaig quedar aquí dalt, amb les meves filles i el meu home. Aquí passa una cosa, que també és molt de clients, vaig fer molt de clients, perquè els portes d'aquí baix anaven molt bé, perquè la gent volia veure de fora els porcs, els animals, i com que venien dos, i sempre em pujava una berenalla, llavors es davallava l'altra. I clar, jo, el dematí sempre tenia molta gent. Llavors jo ara fa 4 que estic retirada. I ara qui ho du? Ja ho du, la meva filla i el meu net. El vostre net? Sí. Vol dir que ja som la tercera generació? Sí, senyor. Masiana Júnior, bon dia. Bon dia. Com anem? Va bé, i vosaltres? Segona generació i... tercera. La tercera, que no? Pep, com va això? Molt bé. Bueno, aquí què és el que més vos demana? El fri, callos... El fri, els callos, les bones tapes, no? El bacallà, les olives... El bacallà, les olives de la predina. Fonamental, les olives. Què té el fri d'aquí que tant demana la gent? Que el tant petites. Petites? I que sigui gustos. I que sigui gustos. Molt bé. Bon dia. Com anem? Em val? No, jo em pensava que aquest senyor també anava amb el Pare Negre, però veig que berena. Berena com els altres. Això de venir cada dimecres al mercat, el que no pot faltar és el berenar, no? Sí, n'hi ha que diuen que no anar ni fer diumenge, ja no és pecat, però no anar a berenar dimecres és pecat. I què és que menjau? Bueno, això, bacallà. Bacallà, així de bon dematí? Bacallà amb salsa, sí. Bacallà amb salsa avui de matí, cada dimecres de matí, per anar aquí. Que no falta? No. La botelleta de llet, les olivetes, el pa i després un rebentadet. Ah, i un rebentadet per acabar de rematar. No se priva de res. No, i vols un cafè llet? Allò un cafè llet, home. Mas, Diana, qui són aquestes dones? Són clients de la casa i venen cada dia a fer el cafè. I mira, i passam una estoneta, llavors se'n van a fer la compra i se'n van cap a fer una volta. I estan jubilades. Sí, a les 8 ja me sec. A les 8 ja no podeu curs. I a les 9 ja baixam. I després d'aquí vol anar-ho? A comprar, sí, a les terres. Ah, molt bé. I llavors vol anar perquè no s'ha preparat dinar. En aquest moment vol fer un picar a setmana. Ah, sí? Només que és dimecres. Jo som molt de que nostre, m'agrada. Com que estic a fora aquí. Ah, m'agrada. Sí, senyora. Ara m'agrada, s'ha de trull. Això està bé. És pitjor. No ho creguis, això. Per vada, o sigui, ara per... I vols que sou, és que senyora... No, no. Senyora... Les estim igual. Messiani i companyia. Però quin de voltar, perquè hem d'anar a veure que hi ha més bars i clients. Home, clar, sí, no? Ara no n'hi ha molt. N'hi ha molt, eh? Vaig a restaurants. Jo estic en casa de dos conegut, però me'n vaig a voltar perquè m'esperen a Can Font. Molt bé, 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 b